Les millores tecnològiques que abarateixen els costos de producció ajuden a mantenir una constel·lació de petites editorials per Catalunya. L'especialització i una edició acurada són també factors que permeten que aquests segells tinguin mercat. Això cal afegir també la feina de les llibreries. Del total de llibres venuts, la meitat ho són en aquests establiments. El pes del sector editorial català és indiscutible. Els llibres produïts aquí suposen més de la meitat de la facturació a Espanya. Òbviament, el gran pes se l'emporten les grans companyies, però com ha explicat a la xarxa el president del Gremi d'Editors, Patrici Tixis, el sector és molt divers. Som un sector molt atomitzat, que hi ha moltes petites editorials que tenen la possibilitat de trobar els seus lectors gràcies a la tecnologia. Un exemple és l'editorial maresmenca Quaderns de la Font del Cargol. Recupera una iniciativa posada en marxa per l'intel·lectual Valeria Pujol als anys 70 per publicar llibres tant d'autors del Maresme com de l'àmbit lingüístic català. Un dels seus impulsors, l'escriptor Rafael Vallbona, reconeix a la xarxa que ens trobem en un bon moment lector. Jo crec que amb el lector, aquell que va a la llibreria, compra un llibre o perquè n'ha llegit alguna informació o perquè es deixa prescriure pel llibreter, se'n va a casa, se'l llegeix, quan l'acaba, torna a la llibreria, en compra un altre, així, els llibres es venen d'un en un. I això fa que hi pugui haver plata a taula per tothom. Pels grans, evidentment, però també tenen moltes més despeses, és una maquinària enorme, però també pels petits. Vallbona reivindica la importància de ser curós a l'hora d'elaborar els llibres i també en els aspectes més tècnics, com la gestió dels drets d'autor o la distribució. En aquest sentit, el paper de les llibreries és cabdal. Un recent estudi mostra que el 55% dels llibres venuts a Catalunya ho són a aquests establiments. Un fet diferencial si tenim en compte que a Espanya en són poc més del 40% i a Madrid, l'altre pol editorial de l'Estat, només el 30% dels llibres venuts ho són a llibreries.